Jo sóc la Maria Colom, ell és l'Àlex Almirall, hem instrumentat els poemes, hem preparat també una sèrie de cançons per activar-vos el cor i sentir les entranyes, la passió, l'amor i l'erotisme de la vida. Today's of wine and roses flipped and run away like a child at play. Llepa la fam, masega el desig, mossega la carn, instant punt de neu, pessic de sal. Mastega amb l'ahir, amb les dents del demà. Living for you, it's living easy, it's easy to live when you're in love, and I am so in love, there's nothing in life. Que construyan un camino para llegar hasta mí a través del velo espeso y taciturno de las sombras. Sálvame con la luz que hay en tus dedos. Si me tocan, conjura la desidia. Enciéndeme o abrázame en el tacto esplendoroso y claro de tus manos. M'agradaria despullar-te d'ànima i que em despullessis tu a mi també. Saber que en el que sóc tinc una nova pell comprenent-me. Un tel que em mira i em diu amb un fil de veu, com un pensament xiu-xiuejant. És tan bonic el que veig. Today's